Can Jong, el Centre de Cultura per la Pau de Granollers, ha acollit aquest dimarts una xerrada en relació a l'exposició anomenada Via Crucis en 50 estacions, camps d'extermini nazis. La xerrada, que ha estat organitzada per l'associació La Garriga Secreta, ha comptat amb la participació de l'historiador Joan Garriga i la historiadora i membre de la Mical Matausen, Fina Fernando. L'objectiu de la xerrada ha estat reflexionar sobre la repressió franquista i el camp d'extermini de Matausen. D'altra banda, l'exposició restarà a Can Jong fins al 4 de maig. L'exposició d'il·lustracions del llibre de Bernat Aldebert es podrà visitar en horari d'obertura al centre. Un